Tortosa ja compta amb mascota per als CSID World Sport Games 2019 que tindrà lloc del 2 al 7 de juliol. Es tracta d'un disseny de la tortosina Maya Aguiló, inspirat en un dels símbols de la ciutat, la cucafera. Encara no té nom, ja que els estudiants de 5è i 6è de primària de tots els col·legis de Tortosa s'encarregaran d'escollir-lo durant les properes 2 setmanes. Hauran de votar entre 3 opcions. Cuca, Ballaruga i Jota. D'altra banda, des de la Unió de Consells Esportius han avançat que els preparatius avancen segons el ritme previst i s'ha confirmat ja l'assistència de diverses delegacions com França, Israel i Mèxic. I avui el que fem és presentar aquesta mascota, que com veieu és una cucafera, recorda la nostra cultura més popular, i que el que fem avui és anunciar que aquesta serà la mascota i a la vegada que fem partícips a les escoles de Tortosa i dels pobles per tal de que puguen acabar de triar quin és el nom que volen per a aquesta mascota. I per tant, a partir d'aquesta setmana i la propera, les escoles de Tortosa i dels pobles dels cursos de 5è i 6è de primària triaran entre 3 noms que ha determinat el comitè organitzador i que són Cuca, Ballaruga i Jota, i que ens permeten també que els xiquets i xiquetes acaben de determinar quin és el nom que volen per a aquesta mascota, que és la que ens ha de representar als jocs.